Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Bé, per fi arriba la segona part del capítol 8 de la sèrie La Guerra Civil Espanyola de Portal d'Història. El capítol 8 que es titula Viure i morir a la Guerra Civil Espanyola. I aquí, si vau veure la primera part, doncs recordeu que parlàvem d'aspectes de la rereguarda, aspectes doncs, no polítics o del front de guerra, sinó de com vivia la gent durant la Guerra Civil Espanyola. Aquesta part complementa la primera i completa la sèrie i acaba amb el tema de la Guerra Civil. Bé, abans de que passeu pàgina i que continueu el vídeo, advertir-vos, com sempre, que si has obert aquest vídeo és només perquè has volgut. Per tant, ja n'assumiràs les conseqüències, tu mateix, tu mateixa. En tot cas, vinga, continuem. Bé, un dels aspectes destacables de la Guerra Civil Espanyola va ser l'ús de la propaganda política. Va produir-se en els dos bàndols un ús sistemàtic de la propaganda amb la finalitat de donar moral a les tropes i també a la població. Es feien campanyes de tot tipus, per la ràdio i per la premsa, sobretot. A més, destaquen l'ús de les imatges, cartells, fotografies, pancartes, en els quals es parlava de tot, des de propaganda antifeixista, ànims per continuar produint a les fàbriques i al camp, per promoure la productivitat, d'igualtat de la dona, això, evidentment, només en el bàndol republicà, contra la presència de tropes estrangeres, fonamentalment contra els italians i els alemanys, també de prevenció de malalties i de bons hàbits d'higiene, per exemple, de protecció pels bombardejos, etc. Era tan important que fins i tot la Generalitat va arribar a tenir un comissariat específic de propaganda que va planificar com havia de desenvolupar-se aquesta propaganda i que va comptar amb veritables genis del disseny, de la comunicació, que van crear escola, que realment van ser després estudiats i imitats en altres conflictes posteriors. Es va fer també un gran esforç per projectar aquesta propaganda cap a l'exterior, cap a altres països, perquè recordem que també la guerra es jugava en les relacions diplomàtiques. Calia convèncer a països que podien haver estat amics, com França o el Regne Unit, doncs de què era el que estava passant a Espanya i guanyar-se'ls per la causa republicana. Recordem, per exemple, la importància que va tenir l'Exposició Universal de París, de la qual parlarem en aquest vídeo d'aquí una estona. No puc passar pàgina sense parlar abans dels comissaris polítics. La propaganda també havia d'arribar al front, perquè en el front la por, la desesperació, l'avorriment, també els soldats que lluitaven pels republicans o pels franquistes, però que tenien idees contràries, doncs podien en un moment donat passar-se de bàndol. Per tant, calia vigilar la moral i la fidelitat de les tropes en el front. En el bàndol republicà, aquests comissaris eren fonamentalment personatges del Partit Comunista que anaven al front i vigilaven que soldats i oficials mantinguessin alta la moral i, sobretot, la seva fidelitat a la causa republicana. Bé, com us deia fa una estoneta, de tot l'aparell propagandístic republicà, segurament el que més ens ha quedat i més crida l'atenció és la cartellística. Tot l'esforç que es va fer per donar en imatges un missatge a la població, a l'exèrcit o a la població en general. Aquí veieu tres exemples doncs, ben bonics, eh? Un de cara a la unitat de l'exèrcit, a la unitat de l'exèrcit popular, que ens exposa que serà l'arma de la victòria. Fixeu-vos que hi ha un soldat que porta la bandera republicana i un altre que porta el símbol de les brigades internacionals. Aquesta mena
de triangle de tres puntes. El del mig, que és un cartell de la CNT i que recorda a treballadors del sector tèxtil que en el front fa fred. Per tant, s'ha de produir roba, s'han de produir mantes, s'han de produir uniformes. I la tercera és molt simpàtica, aquest borratxo, no? És un paràsito. Evidentment, com us podeu imaginar, l'alcoholisme en temps de desesperació era un problema molt greu i, per tant, també calia cartells per animar a la gent a no caure en aquest parany. Bé, i abans d'acabar amb aquest bloc de la propaganda, parlar també de la importància dels fotògrafs de guerra. Ja hem dit en algun vídeo anterior que la Guerra Civil Espanyola va ser una guerra molt mediàtica, segurament la primera gran guerra mediàtica de la història contemporània. Va ser seguida per milions de persones a tot el món, amb la premsa, amb la ràdio, amb reporters de guerra que venien a Espanya per cobrir els fets de guerra des del bàndol republicà o des del bàndol franquista. Alguns d'aquests reporters, especialment els fotoreporters, els fotoperiodistes, van ser després mundialment famosos, com Robert Capa, l'alemanya Gerda Taro o el català Agustí Centelles, que després recordeu també, suposo que us sona, que va estar en els camps de concentració nazis i també allà va aconseguir fotografiar l'horror d'aquests camps. Bé, un altre aspecte a tenir en compte va ser la preservació del patrimoni cultural. Els bombardejos, els saquejos, els incendis podien afectar edificis, podien afectar monuments, podien afectar patrimoni històric, museus, per exemple. Es va fer un esforç molt gran per protegir aquest patrimoni, cobrint, per exemple, escultures o façanes històriques que tinguessin valor artístic i patrimonial a ciutats com Barcelona o com Madrid, o, per exemple, aquí veiem doncs, com amb carros i amb tot tipus de vehicles es van emportar les principals obres del Museu del Prado i de molts altres museus espanyols cap a fora del país, aquests van anar en concret a Suïssa, doncs, per preservar-los de possibles bombardejos. Recordeu que les ciutats com Barcelona o Madrid van ser fortament bombardejades i les bombes, com us podeu imaginar, no respectaven absolutament res. A Catalunya es va crear un servei de patrimoni històric, cultural i científic que tenia com a missió justament aquesta, protegir edificis, protegir monuments i protegir en general tot el patrimoni artístic, cultural i històric de Catalunya. Bé, com us deia fa una estona, durant la Guerra Civil va passar un esdeveniment a nivell mundial importantíssim, que va ser l'Exposició Universal de París de 1937. Ens podríem pensar, i tindríem raó, que la República no estava com per muntar exposicions o com per dedicar diners a aquest tipus d'esdeveniments. Però, en un cert moment, el govern de la República va creure que era una aposta potent, que si aconseguia transmetre a un lloc com París, el lloc que estava passant a Espanya, el patiment de la població espanyola per una miqueta fer un crit, no? De socors a altres països, doncs van pensar que valia la pena, que potser era una bona inversió. L'Exposició Universal de París es va inaugurar al maig de 1937, va durar fins al novembre i van participar en molts països. El pavelló d'Alemanya estava molt a prop del pavelló de la Unió Soviètica, és a dir, que era un moment del 37, doncs un moment de gran tensió política i militar a Europa, i Espanya doncs, va tenir el seu pavelló, un pavelló que es va encarregar a l'arquitecte i urbanista català Josep Lluís Sert, que després s'exiliaria als Estats Units i seria un arquitecte doncs, molt reconegut. Va construir un edifici doncs, racionalista, un edifici molt modern pel seu moment. Aquest pavelló es va inaugurar el juliol del 37, és a dir, no va arribar a temps per la inauguració,
però va ser un dels més visitats. Va tenir, doncs, va produir molta curiositat entre els visitants. En el pavelló de la República s'hi exposaven, entre altres coses, doncs, importantíssimes obres d'art. El pagès català, també conegut com El Segador, un quadre de Joan Miró, que va desaparèixer després de l'exposició i mai més no ha aparegut. La Font de Mercuri, aquesta escultura en moviment de l'escultor nord-americà Alexander Calder, o, per exemple, doncs, obres com aquesta imatge de la Aldea d'Espanya, és a dir, Ajudeu a Espanya, que era una pintura que després en va fer un segell. Segurament per això l'obra més coneguda, la que ocupava la paret de la sala principal, era, com us podeu imaginar, doncs, la que veurem a continuació, aquesta imatge, perdoneu el desordre, és el pavelló de la República, de l'Exposició Universal de París de 1937. Per cert, podeu visitar una rèplica exacta al Parc d'Horta, a Barcelona, on avui dia crec que hi ha una biblioteca. Jo crec que ara sí que arriba el Guernica de Pablo Picasso, un gran quadre mural que fa més de 7 metres per més de 3 metres, com veieu, en blanc i negre i grisos. Quan la República va encarregar a Picasso que fes un gran quadre que representés el patiment, que representés la guerra, la crueltat de la guerra, va enganxar a Picasso en un moment baix de creativitat i realment no sabia què fer. Va acceptar, perquè ell era republicà i militant del Partit Comunista, però no sabia exactament què fer. Recordeu que és abril del 37, pocs dies després de que Picasso rebi aquest encàrrec, que la Legió Còndor, amb el vistiplau de Franco i amb l'ajut de l'aviació legionària italiana, bombardeixen Guernica. I dies després, Picasso veu a la premsa les fotografies del drama que va viure aquesta població basca. Van ser aquestes fotos les que van inspirar-lo per fer aquesta composició d'estil cubista que retrata, doncs, en blanc i negre, que el bombardeig, doncs, no està representat amb colors, sinó com amb aquestes imatges, no?, que tenen més força expressiva, segurament, pel fet de no tenir color, en què veiem, doncs, aquest desastre, personatges com aquesta cara que surt d'una casa en flames, o el toro que té els ulls descol·locats, o aquesta mare amb el pit que penja i amb el bebè mort en braços, que són una mica el retrat d'aquesta massacre comesa cruelment per l'aviació feixista. Bé, doncs ens deixem coses, evidentment, però això seria, entre el primer vídeo i aquest segon, un retrat de diversos aspectes que van ser importants en la vida i en la mort de moltes persones durant la Guerra Civil Espanyola de 1936 a 1939. Espero que us sigui útil, que hagueu estat valents i valentes i hagueu aguantat fins al final, que us serveixi d'alguna cosa, a part de passar el temps. I res, ens retrobem en propers vídeos. Adeu!